3Dport. Projecte premiat i finançat pel Fons Ports 4.0. I tenim el Javier Garrido amb nosaltres per parlar-nos de plàstics, d'impressió en 3D i de les coses que es poden reaprofitar i dignificar. La veritat, no? Doncs, endavant, com surt el projecte, com ho penseu, què esteu fent? La veritat és que aquesta foto és esfereïdora, eh? Així, una platja... D'on és, concretament? Te'n recordes? O és una platja genèrica, diguem? És una platja genèrica, sí, sí. Però bueno, que això ho trobem a moltes zones del món. Molt significativa, sí. I sobretot en zones subdesenvolupades, no? Perquè diguéssim, en països més desenvolupats, doncs hi ha més serveis de neteja, està més controlat i no ens ho trobem tant, no? Però de vegades és veritat que va bé veure aquestes imatges per ser conscients de que les coses que fem nosaltres en el dia a dia, plàstics que tirem al terra o que tirem, tot això arriba al mar i arriba en algun lloc. Vull dir, el mar no és un forat negre on puguem anar tirant coses. Vale? Llavors, vull dir, de fet, hi ha una dada que és bastant esfereïdora, que és que cada 4 segons llancem 1.000 kg de plàstic al mar, en el planeta. D'acord? Llavors, nosaltres, doncs, una mica... en base a aquesta problemàtica, el que hem volgut desenvolupar a partir d'aquest fons de Ports 4.0 és una solució, no?, que sigui capaç de donar sortida a aquests plàstics que llancem al mar. No? Llavors, sí, digues. No, digues. Tens una presentació? Sí. I anem desenvolupant el que esteu fent? Perfecte. Bueno, és una presentació molt senzilla, de fet, aquí... Bueno, donava aquesta dada, no?, aquests 1.000 kg de plàstic que llancem cada 4 segons al mar. No? Després, doncs, bueno, això és amb el que es tradueix. Aquest plàstic arriba a tot arreu del món. Hi ha una cadena logística més per fer aquest reciclatge del plàstic, no?, que va des del sud-est asiàtic fins a Amèrica, per arribar a Europa, i aquí reciclem, no? Llavors nosaltres, com a 3Dport, què és el que proposem? Proposem reciclar aquest plàstic, tractar-lo, caracteritzar-lo i llavors tornar a fer-lo, convertir-lo en matèria prima que sigui imprimible en 3D. Val? Avui hem portat aquí a l'estand, no es veuen les càmeres, però tenim la impressora 3D. I estem produint algunes peces per que es pugui veure quin tipus de solucions i de peces es poden fer pel sector de la nàutica. No? Nosaltres estem enfocats ara mateix en el sector de la nàutica. I perquè... Es veure un protector per un pantalà, no? Potser? Sí. Després presentarem això, aquest vídeo que hem fet d'un producte que tenim ja... en format prototip desenvolupat i que ara mateix estem buscant finançament per arribar a una peça que sigui més funcional. Però bueno, al final, quin és l'avantatge de la impressió 3D? No? Pues que pots modelar qualsevol cosa. Mira, ara estem veient en directe la impressora 3D. No? En aquest cas estem fent un petit contenidor. Val? I bueno, quins són els beneficis? No? Pues que d'alguna manera... qualsevol model 3D que nosaltres tinguem el podem imprimir. No? Aquí dintre tenim el filament de plàstic reciclat, val? I aquest filament, pues, mitjançant aquests extrusors, va produint peces. Val? Llavors, el sector de la nàutica en el que estem enfocats ara mateix, no?, el sector portuari de la nàutica, pues, és un entorn en el qual que ens pot permetre que tots aquells plàstics que arribin del mar recollits, com per exemple pot ser, doncs, dels pescadors o de la pròpia cadena logística de reciclatge, no?, que es puguin tractar i en un hub portuari, doncs, produir peces que siguin útils per les terminals, per les persones que tinguin vaixells aquí i que surtin a navegar,
per terminar, per creueristes, potser, vull dir, hi ha una infinitat de solucions, no? Al final. On esteu desenvolupant el projecte, aquí, físicament? Físicament, ara mateix, no tenim com una seu, diguéssim, perquè el nostre projecte va néixer fa cosa d'un any i mig. Després presentaré també els meus companys. Bueno, ara mateix, pues, amb aquest fons de finançament del Ports 4.0 hem pogut engegar, hem parlat amb tots aquests col·laboradors, no? Al final, el que estem intentant d'alguna manera és vertebrar tot aquest sistema que necessitem perquè això sigui possible, no? Llavors tenim una part que és la societat, no? Per exemple, Good Karma Projects, que ens poden proporcionar plàstics, el Port de Barcelona, que ens pot acollir, la cofreria de pescadors també. A nivell d'indústria, doncs, estem en relació amb el 3D Factory, que és un centre d'innovació d'impressió 3D que està a la zona franca. I després també amb altres terminals, amb altres concessionaris del Port de Barcelona, no? Com pot ser Marina Barcelona 92, que és una drassana que està ubicada aquí en el Port Vell de Megallots, o també amb el Reial Club Marítim, no? Amb ells estem col·laborant i al final ells són d'alguna manera els usuaris que ens han d'anar demanant, pues, peces, no? Per exemple, el que comentaves abans, la defensa, aquesta, pues, l'hem desenvolupat pensant en les necessitats que té ara mateix el Reial Club Marítim. Val? I després també a nivell de recerca, doncs, bueno, ens hem relacionat amb la Facultat de Nàutica, amb Elisava, que precisament aquesta defensa l'ha dissenyat un estudiant d'Elisava, amb el nostre suport, que es diu Joan Païssa. I bueno, bàsicament aquests són els nostres lligams, no? I al final, doncs, això és el que intentem solucionar. No, fer d'això una cosa vella, no? Fer d'això una cosa nova, que sigui útil. A vegades dona la sensació que un plàstic reciclat no donarà una peça de molta qualitat, però bueno, nosaltres estem fent prototips que realment fan molt goig de veure'ls, no? I que si apropeu aquí per l'estand, pues, els trobem? Podreu veure. Web? Sí. Xarxes? Exactament, mira, això aquí a la propera diapositiva, si em deixa... tenim... Ah, potser no està aquí. Bueno, teníem una diapositiva que era estava la nostra xarxa social, tenim pàgina 3D web... Port. Sí, 3D Port. Tal qual, i el resta de xarxes també, sí. 3D Port a tot arreu. Exacte, sí, estem a LinkedIn, a Instagram, etc. Val? Llavors, bueno, del nostre equip, avui també està amb nosaltres aquí el públic a l'Arcadi Almoni, que és enginyer industrial i també és cofundador d'aquest projecte, d'aquesta startup, i Ricardo Camilleri, que és enginyer en disseny industrial. L'altre cofundador per Elisava. De la història. Sí, llavors nosaltres tres, pues, estem intentant tirar endavant aquest projecte que, bueno, creiem que és molt necessari i és molt interessant. I molt interessant. I la veritat és que, bé, de la foto que veiem al començament, el que... a fer que siguin unes coses bones, boniques i de profit en comptes de ser deixalles, doncs està molt bé. Exacte, i que d'alguna manera afecta molt als ecosistemes marins. Correcte. Doncs moltes gràcies, Javier, per la teva estona de xerrada amb nosaltres. Perfecte, ara... I saludem, sí, a hi ha un petit vídeo, que em sembla que... Ah, jo creia que el vídeo era del 3D, no, però el 3D era en directe, sí, que el tenim allà. Hi ha un petit vídeo que és d'aquest producte que hem desenvolupat, el podeu veure també a la nostra web. Som-hi. És un prototip, però, bueno, això són les nostres intencions, diguéssim. Vale. Is a 3D printed smart dock defense made of recycled plastics collected from the sea. Thanks to its structure, the defense absorbs the impacts of the boats against the pontoon. It incorporates intelligent mooring signage that, through an app, gathers and visualizes real-time data to optimize the port facilities. Beluga is made by first collecting plastics from the sea, then washing and shredding those plastics, and finally using them to print the 3D model. Every unit is made of 5 kilograms of plastics from the sea,
which contributes to cleaning the ocean. Beluga's footprint is, on average, 60% lower than other conventional fenders, increasing the sustainability. Perfecte. Moltes gràcies, Javier. Molt bé, encantat, i gràcies a vosaltres per convidar-nos. Gràcies. Un plaer.